amb vosaltres. Continua el programa. Són les 10 i 17 minuts del matí. Encara ens queda fins les 12 amb vosaltres i ara rebem el nostre ginecòleg particular, el doctor Matas. Què tal? Molt bon dia. Molt bon dia. Bon dia, doctor. Vam avançar-ho la setmana passada. Avui parlem de l'ozonoteràpia. Sí. Recorda'ns què és aquest concepte, sisplau. L'ozonoteràpia és un tractament que es fa a través d'un gas, que és l'ozó. Així com l'oxigen té una fórmula que és el O2, l'ozó té la fórmula que és O3, és a dir, són tres àtoms d'oxigen. I té una sèrie de virtuts i qualitats biològiques que ens permeten utilitzar-la en medicina per un multitud de tractaments, tant locals com generals. És un tractament bastant implementat, vull dir que fa més de 100 anys que circula com a tractament, no és una cosa innovadora, per tant, va començar cap a la Primera Guerra Mundial, a Alemanya, es va començar desenvolupant allà per tractar i per curar ferides de guerra, perquè té una gran capacitat antisèptica, germicida, per tant, de regenerar teixits, i els tractaments van ser superexitosos i a partir d'allà es va anar desenvolupant, i a partir dels anys 50 hi va haver un boom ja, a Alemanya concretament, sobre els usos ja més normals amb antienvelliment, amb tractaments ja diferents. Una pregunta, que potser és una tonteria, sí. Però d'on surt l'ozó? Perquè, clar, el petroli de terra, no? Però l'ozó d'on surt? L'ozó el generem a la consulta. Has de tenir un generador d'ozó, és una màquina que pot tenir dimensions, però una cosa així més o menys, que hi ha una bombona d'oxigen medicinal, que és oxigen pur, i s'obté d'aquest oxigen. Llavors aquesta maquineta salta una xispa i llavors converteix. Fa exacte O2, passes a O3. I l'ozó sempre l'has de fabricar en el mateix moment. No tens capacitat d'emmagatzemar-lo. Hi ha olis ozonitzats que van molt bé per tractaments antisèptics, per acnés, tractaments genitals, infeccions, etc. Però l'hem de fabricar. L'hem de fabricar i és un gas. I, a més, no pot passar massa estona des que el fabriques fins que el poses, perquè es va degradant. Vull dir que és fer-lo i posar-lo. Per quin tipus de tractament s'utilitza l'ozó? Bueno, hi ha tantes indicacions. Com a antienvelliment és un troncal. Quan tenim reunions a les societats d'antienvelliment, l'ozó s'utilitza moltíssim per les seves qualitats antioxidants. Desperta o posa en marxa la nostra capacitat antioxidant de l'organisme. Té una capacitat oxigenant. Hem de pensar que quan posem l'ozó, el 95% és aquest oxigen i un 5% és ozó, que és el que fa aquesta funció. Per tant, és oxigenant, és antioxidant, facilita que els hematies, que són les cèl·lules vermelles de la sang que transporten l'oxigen, alliberin a més facilitat l'oxigen als teixits, amb la qual vol dir reparar qualsevol persona hipòxica, gent gran, gent que ha tingut un accident vascular cerebral, gent que no respira bé, són molt beneficiats. Té unes virtuts també antiinflamatòries i analgèsiques, per tant, persones que tenen artritis, artrosis, dolors musculars, són molt beneficiades, i podem utilitzar-lo sempre, o bé per via general, que s'ha de posar en vena, no el gas directe ben bé, hi ha qui ho fa servir, a mi no m'agrada per prudència, no m'agrada utilitzar aquesta via tan directa, però sí que una altra via, que és treure sang amb una ampolla com aquesta de suero, treus uns 125 mil·lilitres, l'ozonitzes i la tornes a col·locar. Això són uns 20 minutets, i aleshores això és un tractament general de l'ozó. Però es pot fer servir per altres vies, també. I cada quan, per exemple, una persona que digui, doncs mira, jo em vull mantindre... Sí. Jo, per exemple, sí. Em vull mantindre bé. Sí. Cada quan m'hauria d'aplicar a l'ozó? Mira, depèn, lògicament, de cada persona i de cada patologia. I són sempre sessions. No seria mai fer una sessió clar, i ja s'ha acabat. No és un miracle, no? Vàries sessions, clar. Exacte. I va molt bé, però tampoc ho resol tot, però va molt bé. Aleshores, mira, depèn. Fem 15 sessions, a vegades com un manteniment, així de cop, i després anem fent una cada mes, cada dos mesos de manteniment, i de tant en tant, un cop a l'any, doncs en fem vàries de juntes, 10, 15, 12, ja dic, depèn de la patologia, de l'edat, de l'estat de salut de cada persona, però com un manteniment, doncs una sessió, dues sessions al mes es poden fer, i hi ha molta gent que viu més, es fa la seva sessió, sembla. I, per exemple, ginecològicament, pot servir per les dones que comencin a entrar en menopàusia o tinguin menopàusia?
sí. O no, o a l'ozó, no, sí. Aquí no... Sí, per això també serviria, sí? Serviria per via general. En ginecologia l'utilitzem amb altres coses, però en el cas de la menopàusia, per via general, pot millorar les sufocacions, diguéssim. Clar. Però per via local sí que el posem, per via vaginal. És a dir, aquest gas es pot posar, com dèiem, per via parvena, es pot posar local en una articulació, es pot punxar l'articulació si la tens inflamada, i és un potent antiinflamatori i et passa el dolor. Es pot posar en el peu diabètic, que ja fan llagues que són molt difícils de resoldre i té un índex d'èxits molt gran. Persones amb llagues, llagues infectades per insuficiència venosa, varius, etc., que són llagues que s'arrastren temps. Però en ginecologia, jo crec que la indicació principal, la més estrella, és les infeccions vaginals, genitals, per fongs de repetició, que ja has donat tot el que hi ha a la farmàcia i el fong allà està. Aleshores, amb això jo no pots dir mai, ja deia, al 100%, però escasses vegades recordo d'un cas que diguis és que no t'ho puc acabar ja de fer, resols aquests casos. També és veritat que en aquests casos posem l'ozó per via vaginal i per via rectal, perquè quan hi ha un fong de repetició molt seguit, el reservori està tot digestiu i tu tractes la vagina, la vagina, la vagina, la cura, vale, però es torna a reinfectar. Llavors has de fer un tractament general. Aquestes setmanes hem parlat de la ginecologia integrativa, que té a veure amb el tot, no? Amb tot complet. L'ozó sempre s'utilitza o només s'utilitza en ginecologia integrativa? No, s'utilitza amb altres tipus d'especialitats, també, amb traumatologia, amb neurologia, oftalmologia, otorrino, hèrnia discal, per l'hèrnia discal... En una època jo me'n recordo que tothom deia, usó. Per l'hèrnia discal va molt bé, perquè l'hèrnia discal és un disc que s'ha aixafat i, per tant, està comprimint els nervis pel costat i això es fa sota control radiològic, a quiròfan, asèpsia, antisèpsia, evidentment, i es col·loca l'ozó dintre del disc, i llavors el disc el que fa és contreure's, i llavors, clar, deixa de comprimir. Clar. Llavors és molt exitós en hèrnies discals. Sí, això va molt bé. Sí. I donen uns efectes secundaris o no? No notes res? La veritat és que no estan descrits. Poses l'ozó i te'n vas i sí, no has notat res. No estan descrits. En casos d'aquests d'una cosa més intervencionista, és a dir, com si has de punxar, que si un disc vertebral pot haver... complicacions de l'agulla, etc. Però per l'ozó en si no n'hi ha de descrites. I ho vas notant progressivament, m'imagino, sí. No? Sí, però bastant aviat. Les... Sí, bastant aviat. És a dir, quan fas una sessió d'ozó, surts amb més energia, que t'estàs oxigenant i estàs notant ja aquest efecte també antioxidant i el notes de seguida. I el dia que fas la sessió, surts amb energia. I quan fas tractaments també per via vaginal, per vaginitis, també els resultats són bastant ràpids. Sí. Quan decideix el ginecòleg que és la millor opció, l'ozó? És fàcil adonar-se'n? Bueno, a veure, primer ha de ser un ginecòleg sensibilitzat en que l'ozó existeix, es fa servir i va bé. A Europa hi ha uns 15.000 metges que fan ozonoteràpia, dels quals 8.000 estan concentrats a Alemanya, per tant, a la resta d'Europa quedem els altres 7.000. Bueno, allà estem. Llavors, no tothom està familiaritzat, no tothom creu, tot i que hi ha molta cosa publicada seriosament amb l'ozó. I aleshores, a mi m'envien altres companys que coneixen que no tenen ells el generador, però que m'ho envien a mi per fer el tractament, perquè saben que jo ho faig i que és un tractament que va bé. Llavors, la decisió en aquests casos, que si una vaginitis normal, dones un òvul de la farmàcia d'entrada. Clar, ja està. Clar, si és una cosa de repetició que no es resol, que no es resol, que no es resol, has de buscar altre tipus de recursos per resoldre-ho. I és un tipus de tractament que tothom econòmicament el pot assolir o va una mica més... És un tractament, bueno, és un tractament que requereix a vegades un esforç. Requereix un esforç perquè això no en tenim per mútua, és una cosa que s'ha de pagar d'alguna manera. Però tampoc és una cosa que sigui prohibitiva. Si et fa mal alguna cosa, tens un problema, no en tens límits. Inverteixes diners. Inverteixes amb el que sigui. Exacte. Si saps que et funciona i tant. Val la pena que sí. Si algú, alguna persona que ens està veient ara a casa i que mai havia escoltat a parlar sobre aquest tema, hi ha algun consell, alguna pinzellada que puguem acabar d'explicar per entendre com un tot? Bueno, d'entrada jo crec que un s'ha d'informar, això es pot buscar per xarxes, a xarxes trobes de tot, I si no, doncs, parlar amb algun professional que es dedica a l'ozonoteràpia, asseure's, que li generi confiança i que li pugui explicar les indicacions i pel seu cas concret a veure quin
una possibilitat existeix. És una eina més. Jo crec que en medicina és bo tenir diverses eines terapèutiques. Clar. Un professional ha de tenir diversos recursos terapèutics. No pots acabar que si, donant pastilles, que estan molt bé, o fent acupuntura, o fent homeopatia, o fent ozonoteràpia, no? Cadascú té els que té, cadascú domina els que té. Hi ha altres coses que van molt bé, però que jo no domino, no les faig servir, pots enviar un altre company, però sí que val la pena tenir un ventall de coses diferents per poder utilitzar. Llavors, l'ozó és un gran recurs. La veritat és que és un molecle, des del meu punt de vista, infrautilitzada per les virtuts que té. Ei, si algú ens està escoltant a casa, qui vol anar a la consulta del doctor Matas, on ha d'anar? Bueno, jo estic a la clínica Sara de Família, als consultoris, i allà doncs, estem des de fa ja molt de temps, i bueno, allà és on tinc la meva consulta privada. Demana una visita sí, i fa una ITV. Exactament, es pot buscar l'adreça per Instagram, a través de la clínica, no hi ha problema. A les xarxes, tu poses doctor Matas i surt tot. Hi ha a partir d'una edat, per el tractament, a partir d'una certa edat o no? No, o es pot es pot fer. Hi ha tractaments amb nens. Amb nens també? Hi ha tractaments publicats amb temes d'autisme, que es fan per via rectal, tractaments de causes infeccioses també. En els nens es fa també intoxicacions per metalls pesants, hi ha treballs publicats a Mèxic i altres països molt interessants també, que es fan també per via endovenosa, amb un nen és més difícil, la rectal és una miqueta més benèvola per un nen, però no hi ha un límit d'edat inferior, es pot fer amb nens francament petits, i no hi ha efectes secundaris, aquesta és la veritat. Acudirem a la clínica Sagrada Família i ens documentarem per xarxes, també, com deies, per acabar d'entendre com un tot la informació que tenim al nostre abast per després cuidar-nos. Gràcies, doctor Matas. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Unes setmanes i totes les seccions les podeu rescatar al canal de YouTube de TVCAT, com sabeu, amb totes les seccions que hem anat fent aquestes setmanes. Nosaltres continuem, ja que hem fet aquesta recepta una mica healthy, anem a una recepta que és una miqueta més pesada per compensar, però abans, 30 segons de publicitat. Vinga. I després aquest pastís, que té una bona pinta. Perfecte. Para saltar de la cama. Para superarme cada día. Para disfrutarlo todo. Para sentirme radiante. ¿Mi secreto? No tener secretos. Consigo ser tan yo cuidando mi piel con la cosmética coreana de Silvia Moreno. Hay más de 100 centros oficiales muy cerca de ti. Encuentra el tuyo.